Certament, doncs, en fi, segurament coincidiríem amb la voluntat de prendre mesures per tal que aquesta suposada sensació d'inseguretat o la que vostè ens trasllada es vagi reconduint. Dic que la moció ja comença recalcant aquesta sensació de seguretat, i està, malgrat que s'han donat algunes dades així més objectives o objectivables, se centra en aquesta sensació. Evidentment, quan es produeixen aquests debats sobre les sensacions de seguretat, ens comencem a moure en terrenys pantanosos. És evident que una sensació d'inseguretat, com molt bé ha dit la diputada, es pot produir en un moment determinat per algunes qüestions molt concretes i que és complicat que això acabem concloent que realment existeix un verdader problema de seguretat en clau objectiva. Evidentment, atacar aquestes sensacions de seguretat, tots els que hem estat en ajuntaments, és quelcom molt important, això no ho neguem en absolut, però sí que em fa l'efecte que és molt important ressaltar que són dues coses diferents. I en aquest sentit, bé, primer de tot, el departament ha estat treballant i ja s'han incrementat les dotacions. Evidentment, aquí hi ha una qüestió segurament a l'hora de presentar esmenes i pactar-los que no s'ha pogut acabar d'encaixar, en el sentit que nosaltres el que defensem és que en la mesura en què s'estan ampliant plantilles i s'estan generant tots els recursos, s'estan atenent i es van dotant aquesta àrea bàsica dels mitjans, i així s'irà fent, i a la vegada també tot plegat amb una visió, ja que estem parlant de sensacions, coordinada i en xarxa. També l'Ajuntament sabem que està treballant molt intensament en aquest sentit, a través de propostes urbanístiques. Ens consta que ara hi haurà una intervenció que pot millorar en aquest sentit, en l'aparcament i unes cases que són colindants. Sabem que hi ha hagut més agents de la policia local, que hi ha més patrulles al carrer, que s'ha augmentat la col·laboració amb els Mossos d'Esquadra, també que hi ha hagut la implantació de càmeres i que tot plegat forma part d'una política que des de l'Ajuntament es va instaurant, treballant, de la qual l'Ajuntament n'està també molt a sobre i està treballant molt intensament, i per suposat tot plegat amb la voluntat de minorar aquest episodi del mes de novembre, o aquest episodi que allà on va ser realment... Diputat, hauria d'anar finalitzant. Va ser el punt àlgid per millorar aquestes sensacions i donar-hi mitjans i tot plegat trobar la solució en aquesta crisi que es va produir en aquell moment. Moltes gràcies.